Seguimos acompañándoles en Manto de Estrellas y en esta segunda parte del programa nos acompaña Roberto Sanz Llopis, que es el primer tron de la comparsa Saudites. Roberto, buenas noches. Hola, buenas. Y bienvenido al programa. Y a mí es que me gustaría comenzar con Roberto por los primeros recuerdos que tiene de nuestras fiestas de moros i cristianos. A veure, jo no fa molts anys que isc a festes, enguany farà 36 anys. Els meus primers records festers són prou recents, quan tenim 16 anys, xavalets i molts dies sense dormir. Jo realment els records que tinc de festes de moros i cristians és quan era xocotet en ma abuela. Jo recordo quan la professor passava per el carrer Tomàs Valls i tots els diumenges en la professor ma abuela agarrava la caireta i se n'anàvem els dos ahir a Tomàs Valls a veure passar la professor. I aquestes imatges les tinc gravades i sempre me recorde de lo mateix. Ixa i veure l'altra, quan era xocotet, en la plaça de la Concepció, on està la Paduana, que ja no existeix, allí davant de la Paduana, veure passar l'entrada. Aquests són els records que més gravats tinc de festes de moros i cristians, però un xiquet, clar, de 5 o 6 anys. Sí. Roberto, ¿cuándo llega la comparsa Saudites y por qué? A veure, enguany, com t'ha dit, fa 36 anys que arribem a la comparsa Saudites, però simplement un grup d'amics volem ir a festes i no sabem molt bé on clavar-se. Volem provar allò d'ir a festes. Quan ja teníem amics que ja estaven allí en la comparsa Saudites, què millor que estar en ells. Y ahí van a comenzar en la comparsa Saudites, pero eso porque teníamos amigos que ya hicieron allí. Muy bien. Pertenece a la escuadra Aladins. Háblenos de esta escuadra. ¿Quiénes forman parte de ella? Bueno, a veure, en esta esquadra, principalment músics. Hem tingut de tot. En la nostra esquadra hem tingut pregoners de festes de moros i cristians, Mauro Requena, que també ha sigut secretari de la Societat Festers. Tenim dos compositors, Daniel Ferrero i Marcos Gandía. No sé, tenim gent que ha estat molt relacionada amb la festa de moros cristians. I el resto del grup, gent anònima de festes, que ens agrada la festa i ja està. Y Roberto, ¿por qué este año, en el 2016, primer tron? Pues primer tron perquè en la meva comparsa segueix un ordre d'esquadres. I ja ens tocava a nosaltres, en la nostra esquadra ja dos amics meus ja havien sigut primer tron, i bueno, vaig pensar que estaria bé participar de festes de moros y cristianos desde un otro punto de vista, desde el primer tron. Me imagino que arropado por la familia, por la mujer, por sus hijas. Sí, totalment arropat. La meva dona sempre m'ha dit des del primer moment que si volia fer-ho que ho fera, que ella m'acompanyaria on fera falta. I per supost, la gent de l'esquadra, perquè en la meva comparsa, l'esquadra que té el primer tron és l'esquadra que gestiona la comparsa aquest any. I bueno, el primer que em van dir és, estate tranquil, sigues primer tron, que nosaltres farem el que tinguem que fer. I així estan treballant de valent. Jo no tant, però bueno. A ver, Roberto, una valoración de lo que ha vivido hasta este momento, porque son, bueno, pues muchos actos, muchas actividades las que tienen. Ha pasado el Mitjany Fester, pero bueno, cada semana tienen algo. ¿Cómo lo está viviendo? A veure, és un any molt intens. Sí. A pesar de que en el grup de càrrecs de primers trons sempre hi ha algú que em tira encara que jo no vaig a tot. Però és que és impossible seguir-los el ritme. N'hi ha tantes coses, tantes activitats, la calçota, la fèria de no sé què, el mig any, exposicions. Jo no dono per més. Jo vaig a lo que puc anar, però bueno, sí que tinc que reconèixer que mai, no m'imaginava mai que la festa de moros i cristians des d'aquest puesto es visquera així. Es veu molt intensament. I a més fa relació en un grup de gent que suposa que quan passen les festes també la tindrem, però enguany és molt intensa. Muy bien. De nuestras fiestas de moros y cristianos, ¿qué acto prefiere? ¿Con qué acto se quedaría? En la Baixa del Cristo, sempre. I a més de la Baixa, que té molt de sentiment, la primera part de la Baixa, que és la dispara des de Santana fins a la Cantelleria. És l'acte que més m'agrada, perquè a més soc disparador. I és l'acte que més m'agrada. Sí, y si pudiera cambiar algo de nuestras fiestas... Pues no canviaria res, perquè m'agraden com estan. Jo crec que les nostres festes de moros i cristians són el que tenen que ser, són completes, els actes estan on tenen que estar i n'hi ha suficients per passar els dies de festa i prou més. Canviar els actes significa canviar un acte i canviar moltes coses. Jo penso que la gent, més que canviar, per millorar-les, el que n'hi ha que fer és viure-les bé en educació, tratar bé al públic, complir els horaris, vestir-se correctament, no sé, complir en tot això. Complir en tot això les nostres festes estan bé com estan. Muy bien. Roberto, un festero ejemplar para usted. Difícil. Sí. Difícil perquè per mi no existeixen festes exemplars. Tots els festes són exemplars, cada un en la seva manera de viure les festes. N'hi ha gent que va a tots els actes religiosos, n'hi ha festes que van a tots els actes de banda de música, n'hi ha altres que van a tot, al gotet que dic jo i als actes religiosos. Per tant, cada un aporta a la festa el seu saber i la seva manera de ser. Tots són exemplars. Seguint a qualsevol d'ells, qualsevol podría ser. Sí. No sé yo si Roberto bueno, es de estos festeros que les gusta ir a otras poblaciones a ver las fiestas de moros y cristianos. No he anat, sí, he estat en els pobles del voltant i tal, i sense desmereixer ninguna festa,
no puc comparar-les amb la nostra. La nostra és la millor, hi ha molta diferència. Y después de las de Ontinyent se quedaría con alguna les festes de la otra? Puríssima, per supuesto. Las fiestas de la Sí, Purísima. las fiestas O sea, de se la queda Purísima. con todo lo de Sí. Ontinyent. ¿Ha tenido ocasión de desfilar en alguna otra población? No, però anar de públic. Desfilar no, però de Sí. públic sí. ¿Y de cristiano ha desfilado alguna vez? No. Tampoco. No desfila mai, però bueno, no descarte. No? Le gustaría, me imagino. Sí, tens el temps. Muy bien. Una marcha. Esto va a ser difícil porque habiendo dos Sí, compositores en la efectivament. escuadra... És debe un ser problema. difícil. A veure, a mi la música de moros i cristians m'agrada la clàssica. Si tinguera que posar una marxa com a exemple, posaria Ximó. Per mi és la millor marxa que n'hi ha. Ara bé, li tinc que tenir una carència especial perquè tant Dani Ferrero com Marcos Gandia, els dos membres de la meva esquadra, els dos han fet peces per a l'esquadra. Dani va fer una marxa moro que es diu Aladins i Marcos va fer un passo doble que es diu Aladins al pas. Per tant, si tinguera que quedar-me ni ses dos, però si tinguera que tirar en una altra, Ximo, per supuesto. Muy bien. Vamos a ir viendo una serie de fotografías que representan la vida festera de nuestro invitado, pero antes también me gustaría que nos comentara qué tal lleva lo del primer tro. Lo lleva bien, ¿no? Sí, Está perfectament estupendamente. bé, ¿Y lo de Cabo estupendament. Escuadra? Mal. Mal. Entonces este mal, año... Mal per una cosa, per Està- lo que estava dient sí. antes. La festa s'ha de dignificar i quan uno fa algo té que saber fer-lo. I per mi fer de Cabo Escuadra bé Sí. és un art i no tot el món sap fer-ho. La pregunta es también por esa relación, ¿no? Porque muchas veces uno cuando es primer tro, por lo menos un trocito de la entrada sí, va a hacer de Cabo pareix que Escuadra. tingues que fer-lo perquè tens un carrer. Pues jo penso que no. El qui fa el Cabo Escuadra té que saber-ho fer dignament i deixar el lloc ben alt. I clar, els que no saben fer-ho es conformem. Es posem en l'esquadra i aplaudim a la gent que ho entén. Muy bien. i au. Ahora sí, vamos a ir viendo ya esas fotografías. Además hemos visto la sonrisa de Roberto Sanz cuando ha visto esta foto, muy jovencitos, ¿eh? Molt, Muy això va ser el jovencitos. segon any d'Ixir a Festes. Fíjese lo que es la moda, porque les estaba viendo los que llevaban gafas y las gafas que Sí, llevaban. tornen a Era la portar-se, moda, sí, ¿eh? vintage, total. Sí. Sí, és la primera foto de festes que tenim. La meva filla, el primer acte que vaig ir en Xilava, Sí. no sé, crec que és una diana, això va ser el primer traje de negres que van treure nosaltres en l'esquadra. Sí. Vam patir molta calor, però bueno, vam disfrutar, vam estar tot el dia embarrerats. I esta foto és molt curiosa, perquè és un disfraç de l'Alardo, però disfraçats de Guàrdia Civil. Sí. I aquest Alardo va ser molt especial. La comparsa El que és- saudita suelen sacar el traje Sí, también sí, vistosos. solem treure trajes Sí. complets, Sí, encara sí. que darrere de la crisi i tot això, però bueno. Això és un acte que fem en la comparsa, que hem deixat de fer-lo fa poc temps, que era una retreta Sí. que fem el dissabte per la nit, i van deixar de fer-la perquè coincidien en el castell que tiraven en el Sí. riu, per tant ja... Ahí suele participar toda la familia porque les vemos Sí, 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 ahí acompañados estan totes les de... dones, xiquets, acompanyants, tota la comparsa, vamos. Això és una foto de l'ofrenda, de ja quan eren joves, Sí. l'aspecte. Allí. Muy bien. L'esquadra ha anat creixent i tot això. I aquesta foto té també la seva història, va ser l'any de la capitania saudita, va ploure tot el que tenia que ploure, al final vam eixir a l'entrar, conforme veus tot banyat, i bueno, la gent ens va aplaudir Sí. a rabiar. La I recordamos. nosaltres a ells també per haver aguantat allí tota l'entrada en paraigües, banyant-se. Así es. Va ser molt emotiu, molt emotiu. Això és una foto... Esta parece también de Sí, no, película, és recient. Això la van fer en casa d'un amic nostre que tots els dissabtes de festes fem un esmorzar en casa d'ell, que diem l'esmorzar de la Salaura. Sí, que eso es una tradición Això és también una ya, tradició ¿eh? i vamos, ja portem uns quants anys fent-lo. I és una foto allí. I això són una foto de les meves nebodes, també, una nit de l'Ardo, la meva filla, vamos, en la família, que al final són els que t'arropen. També en una trama. La meva, el dia de l'ofrenda, ja enguany, com a Sí. primer tro, antes d'eixir, i a la meva dona, la meva cunyada, no sé, totes les fotos que vas fent enguany, que vas aprofitant en qualsevol moment per fer-te fotos perquè després queden en el Para record. que quede el recuerdo. La meva dona i la meva filla, que la meva dona també participa de les entrades perquè va ja en un grup d'òpera que Sí. ixen en les capitanies, amb baixers i tot això. Bueno, quasi que és més festera ella que jo. Muy bien. I això és una altra cosa molt curiosa, i és que en la meva esquadra n'hi ha uno que tots els anys fa una felicitació de Nadal per Sí. tota l'esquadra en algun motiu d'aquest any. Se n'han fet 19 anys, tenim 19 felicitacions, i bueno, és curiós. Eso es de la embajada, el traje que llevan Això és ahí, el ¿no? De la traje de última l'embaixa, embajada. sí, i el de baix també, de les nostres dones, en el ball. Muy bien. Un deseo para estas fiestas, Roberto. Pues que faig amb molt bon oratge i que els càrrecs, principalment els càrrecs perquè l'esforç és molt gran, que risca tot bé, que tinguin una bona entrada, l'entrada perquè és el primer acte, que tinguin una bona ambaixada pas ambaixadors i pel resto de compasses que tinguin bon temps, que no mos ploga i que disfruten. Muy bien. Y Roberto, vamos a ver esas fotografías, pero ya escuchando una de las marchas que tiene, bueno, pues su escuadra dedicada, y nos hemos decantado por una. Molt bé. ¿Eh? A la dins al pas. Sí. Molt bé. Pues vamos con ella. Gracias por acompañarnos. Gràcies a tu.